Hola, què tal? Mira, jo passava per ací, no sé com, he acabat dins d'una melé. Espereu, si que m'incorpore. Elles són les jugadores d'un dels millors equips de rugby femení de l'estat espanyol, però tenen un problema. Que els falta gent i necessiten valentes com vosaltres per a unir-se a l'equip. S'animeu o què? Heu fet una campanya rotllo western americà, I Want It, se busca. Què és el que busqueu? Principalment noies amb ganes de jugar i també diners per poder pagar els viatges. Costa trobar gent perquè el rugby és un esport bastant desconegut. A les escoles es veu poc, cada vegada més, però costa molt trobar gent jove. Molta gent es pensa que el rugby és un esport agressiu. Bueno, és un esport de contacte, hi ha contacte físic i molta gent potser té por a això, però ho has de provar per perdre aquesta por i per saber que és un esport més i molt divertit. Quins són els requisits per a ser una bona jugadora? Realment el que s'ha de tenir són ganes. A partir d'aquí tothom pot entrar. Sí. Jo m'he vingut molt motivada. Però és que, clar, si a mi em feu un placatge i el primer dia no el garantís que el dia següent puga tornar. T'aniràs acostumant. Com podríem motivar a la gent per a que vinga? Doncs perquè és el millor esport del món mundial i és un esport per tothom, per totes, és igual l'edat, és igual el tamany. Tots els cossos tenen una posició al rugby i per això és un esport que és molt inclusiu. Realment, si ets baixeta i ets grassoneta, ets la millor potència per tirar la gent cap al terra o cap endavant. Si és ràpida i àgil, l'agafaràs i la tiraràs, et donaràs la pilota i seràs la primera que facis marca. Què és el millor de jugar a rugby? Bueno, a diferència d'altres esports que he fet, és una família i et demostra que hi ha altres coses fora del camp. Nosaltres, a diferència, tenim el que és el tercer temps. Això ve a ser que quan acabeu se n'aneu a fer una cerveseta. Sí, diguem que sí. A dins del camp donant-te cops, fora estàs celebrant tu com si fos un amic més. T'apuntes? M'heu convençut completament, Em fitxeu o què? Clar que sí, t'esperem dimarts i dijous a les 8:30 al camp de l'INEF. Doncs així estaré. T'esperem.